Ara podeu, bueno, la idea és que interaccionem, llavors jo demanaria al Ricard Lluís, que ja ha sigut el culpable de que estiguem aquí, que pugi a l'escenari i que obri el debat, això no s'ho esperava. Però... Puja, puja. Sí, sí, fa més calor aquí. Bueno, la idea és que podem interaccionar una mica, perquè ja que estem tots aquí en família i tot això, doncs que pugueu fer bé les preguntes que voleu a aquesta gent. Llavors jo cedeixo el micro al Ricard perquè faci de mestre de cerimònies i m'assec. Perfecte, molt bé. Per tant, puc fer una pregunta ja inicialment, no? Home, jo, com que al final tenim alguna de les empreses del polígon de Vilablareig, el que potser us preguntaria, en cinc termes molt generals, crec que ha estat molt interessant, òbviament, i felicitar-vos pels continguts. Preguntar-vos alguna acció simple que recomanéssiu a empreses en el polígon de Vilablareig, Girona o d'altres poblacions per començar a innovar. Perquè Fundació Cotec fa poques setmanes va presentar un informe sobre com està la innovació a Espanya i està en relació al PIB en un 1,44%. Sí que hi ha un lleuger creixement, però donat que venim de l'època dels Next Generation, sí que semblaria que la innovació a nivell públic ha crescut, també a nivell privat, però a nivell privat estem parlant que segurament s'han beneficiat molt d'aquests Next Generation. No? Per tant, el que quan desapareguin aquests fons, és molt probable que a nivell privat la innovació baixi. No? O com a mínim no arribi als objectius que s'estan marcant. Per tant, començant per la PIME, quina acció, i si me'n podeu dir un cadascú, recomanaríeu a una PIME petiteta que vulgui començar a innovar en el vostre territori? Començarem per una cosa ben senzilla. No? Jo sempre quan parlo d'innovació en l'empresa, la primera pregunta que sempre faig és quin temps hem dedicat a innovar aquesta setmana? No? O sigui, imagineu-vos que en aquesta sala jo us preguntés quant de temps heu dedicat a innovar aquesta setmana i segur que l'alcaldessa ha fet un munt de reunions, els empresaris heu fet un piló de correus, trobades i demés. Per tant, una de les primeres coses que hem de fer és reservar temps. I jo crec que una segona cosa que normalment hem de fer és pensar qui de la nostra empresa en la qual estem, però no en singular, sinó qui farà que tot el conjunt de l'empresa pugui pensar en innovar. No? La majoria de petites i mitjanes empreses no tenim gent a temps complet per dedicar-se a innovar, perquè estem preocupats en produir, en fabricar, en vendre, etc. Per tant, aquest segon element de poder tenir algú que dinamitzi, que a temps parcial podem dedicar una part del nostre temps a innovar i a fer coses noves, i que la gent de la pròpia organització pugui contribuir a ajudar a pensar els nous productes, processos, serveis, model de negoci del que serà futur, és fonamental. Perquè si no tenim temps i no tenim el qui, el què, pot donar-se, perquè tots que de tant en tant se'ns acudeixen alguna idea genial que fem, robem temps entre tots, hi ha algú a l'empresa, algun departament, alguna persona que promou de penquer, però si no fem una certa sistemàtica, no? Tenim reservat un determinat temps, posar un qui al voltant d'aquest procés, que ja us adverteixo, és a dir, tots els estudis que se fan sobre innovació és el procés en què la majoria de directius i empresaris diuen que és més important per al seu futur, però que estan més insatisfets entorn al seu resultat. És a dir, per què? Perquè normalment, doncs, com passa amb les startups, no? Doncs no funciona, tarda més temps, es costa més diners, no sempre rutllarà la primera, el mercat no sempre reacciona bé en aquells canvis, però en tot cas probablement també és dels que ens dona més satisfacció si funciona, perquè serà el que explicarà, no?, l'organització del futur. Per tant, el temps, el qui, i acceptar que no sempre funcionarà bé la primera. Per tant, recursos, no? Recursos que no econòmics, però almenys no, com temps, temps i persones. Els directius de cadascun de nosaltres és el temps més valuós, que avui hagueu dedicat aquest temps a venir aquí, segurament doncs, aquest temps altres activitats, doncs amb la innovació passa el mateix, no? Ens traurà temps del nostre dia a dia, del curt termini. A mi també és que Xavier Morés va ser el meu profe d'innovació. Fa uns quants anys, no? Fa uns quants anys. Doncs, Ricard, en saps, en sabreu tots dos més que jo mateix. No, és una bona pregunta i difícil la resposta. O sigui, una empresa, per començar, del polígon, a veure, jo la reflexió que faria és, bueno, tractem de reflexionar com a empresa per què volem innovar. I què vol dir una reflexió d'aquest tipus? Home, primer,
escolta, que volem millorar producte, procés. Ja sé, és una reflexió molt bàsica, eh? Però dintre de producte, escolta, fem una reflexió una mica més enllà. Volem desenvolupar, per exemple, no, per àrees de negoci, volem fer alguna cosa més? Pensem en la següent generació de productes, o pensem en dues generacions de productes més amunt, o volem pensar en tres generacions de producte més amunt? Faig un interrogant aquí, normalment per empreses petites és difícil. Fàcil, les empreses grans, quan analitzes, per exemple, una d'aquestes empreses que comentàvem en el llibre, veus la seva corba de despeses de I+D sobre una línia horitzontal, aquí hi ha la quantitat, i aquí hi ha una generació de productes cap al futur, dues, tres i inclús més enllà. I veus la corba i, òbviament, una gran part de les despeses d'I+D és una generació entre un i mitja i dues cap al futur, i llavors va baixant. Què vull dir amb això? Que ni les grans corporacions se'n van molt cap al futur, no? Per tant, una empresa petiteta, reflexionar una miqueta sobre això, reflexionar una mica sobre desenvolupaments de més o de menys risc, que és risc de mercat, risc tecnològic. Jo els demanaria, feu un dibuix bàsic sobre una matriu i poseu dos, tres projectes que voldríeu desenvolupar i digueu, posicioneu-los en aquesta matriu i llavors digueu a veure on voleu dedicar els diners. I acabaries veient que segurament, si són intel·ligents, et posaran una gran quantitat de diners amb desenvolupaments de risc baix, mig, tant de mercat com tecnològic, i pocs diners amb risc alt. Però aquesta reflexió pot ajudar que entenguin o tinguin la consciència de què han de fer exercicis d'aquest tipus. Jo faria un exercici bàsic que segurament vosaltres... Aquests tres horitzons, no? El curt, el mitjà i el llarg, i per tant doncs, començar a fer aquesta reflexió estratègica, no? Ilana Pallí, com una empresa, com una pime petita, mitjana, pot establir contacte amb l'IRTA si amb un centre de recerca, un centre tecnològic, avui tenim també algun representant també d'Eurecat per aquí, per poder establir, per poder començar a innovar? Bueno, de fet, nosaltres estem molt presents en el territori, sabeu que estem a Girona, estem, bueno, a tot Catalunya, tenim centres i estem molt propers. Som un centre de recerca, però una mica al fil del que tu deies, és cert que crec que hi ha d'haver-hi d'aquesta ciència que no serveixi per res o que no estigui feta per servir per res. També hi ha un altre tipus de ciència que es fa per donar resposta a problemes molt concrets, que és aquesta recerca orientada, que seria segurament allà on nosaltres ens movem, i per tant la recerca que fem nosaltres està al servei dels problemes, en aquest cas del sector agroalimentari, que és allà on nosaltres treballem. I pensem que, bueno, hi ha moltes maneres cada vegada més, crec, de fer aquests projectes de col·laboració o de trobar els marcs on podem, allò, problema busca científico, que realment hi ha maneres de que puguem trobar-nos, que puguem col·laborar en la resolució d'aquests problemes amb una aplicació de ciència. I també, si em permets, una mica seguint amb la vostra idea, no? Aquest temps, que també una mica lligant amb el llibre d'abans, aquest temps a fer-nos aquestes preguntes. Jo també escombraré cap a casa, estic a la part de vigilància tecnològica, nosaltres ens dediquem a intentar veure el que està per venir o el que està venint, i penso que cada vegada més, tant si ets una petita empresa com si ets una gran empresa, aquest temps d'intentar entendre què està venint serà cada vegada més important, perquè tinc la convicció de que hi ha un món que s'acaba, que hi ha una manera de fer, una manera d'entendre com funcionen les coses que s'està acabant, i això ens ho diu sempre el Xavier Ferràs també, no? I per tant, aquest temps que dediquem a intentar entendre què ja hi ha al nostre voltant, que d'alguna manera ens estigui parlant d'aquest futur que s'està apropant, ens pot ajudar també a veure com ens podem posicionar respecte a tot això. Jo entenc que el dia a dia i la immediatesa és el que marca i vivim amb temps molt més curts, però crec que sí que és important que dediquem aquest temps a intentar veure què pot ser el que vingui i quines de les oportunitats que hi poden haver al nostre abast són amb aquelles amb les que ens hauríem d'intentar connectar, entendre també el valor de connectar-nos amb el que passa al nostre voltant, per poder aprofitar, doncs, aquestes oportunitats que hi hauran i que segurament ens poden ajudar, doncs, a moure'ns bastant de la posició on estem. Moltes gràcies. Fem torn de preguntes? Sí? Home,
no podia ser Cal Stefano. Bona tarda i gràcies per aquestes exposicions tan interessants. No, no, jo, més que una pregunta, una reflexió. O sigui, som 8.000 milions de persones a dia d'avui, d'aquí uns 70 anys serem 20.000 milions, més o menys. Hi ha una crisi climàtica enorme, de la qual jo crec que tothom ens hem enterat, excepte el govern, em sembla. Però, doncs, clar, 8.000 milions de persones que pensen cadascú pel seu compte, i la tentació, diguem, de donar solució a la situació actual, a la crisi climàtica, i que sigui a través, diguem, una reglamentació molt estricta, al final, bueno, si dones voltes pel món, t'adones que això és disparar-se un tret al peu, perquè tu estàs aquí intentant retallar al màxim les emissions de no sé quantos, te'n vas a l'Índia i te'n vas a Brasil i què t'explico? I dius, ostres, fins a quin punt podem anar a la una, perquè d'això es tracta, a través de reglamentacions locals, quan som 8.000 milions de caps pensants que tenim el nostre dret a pensar individualment el que ens doni la gana. I que, per tant, no tots podem estar sota el mateix paraigua de reglamentació. Què en penseu? Gràcies. Una pregunta fàcil, per començar. Sí. El David diu. No, jo una de les coses en el llibre dic... O sigui, primer, estic totalment d'acord amb el que ha dit l'Anna al final, en la seva intervenció. De fet, he estat dubtant sobre si dir alguna cosa així. En aquests moments, estem en el dia a dia de la meva feina, dic, ostres, però és que les coses estan predeterminades. El futur proper està definit, perfectament definit. El que passa que molts de nosaltres no l'estem llegint. O sigui, Europa té un full de ruta en molts àmbits que acabarà impactant a 3 o 4 anys vista. Per posar un exemple, aquesta setmana estàvem en una taula rodona que parlaven d'un tema que jo fins fa uns mesos no hi entenia res, anava a dir quasi res, no, res, que és la captura de CO2 i l'estocatge de CO2 sota terra i tal. Bueno, aquí tenim gent que opina que de cap manera, que no sé què, que tal i que qual, que falta competitivitat per les empreses. Bueno, el cas és que els experts deien en aquella taula que Europa ho té decidit i que apreta l'accelerador i que obligarà a que tota Europa sigui capaç de captar. I captar vol dir que les empreses, els seus processos productius, hauran de tenir i per tant haurà de sortir uns proveïdors de tecnologia que venguin aquesta tecnologia a les empreses. Això vol dir oportunitats, i solucions tecnològiques que no sé què arreglaran, però bueno, abatiment, es diu així, em sembla, del CO2, transport del CO2 per tubos i posar-la a dipòsits sota terra. I ara s'estava dient que escolta, que per on han de passar els tubos i a on han d'estar els dipòsits. I aquesta és una realitat que ja està aquí. I no fa gaire, crec que era... Qui era? Repsol, que va dir que estudiava un dipòsit per aquí a la zona de Tarragona, però bueno, és igual, a Europa, cap al nord d'Europa en té un d'ells. Llavors, primer, moltes solucions estan predeterminades. Ho estan per Europa i per l'administració Biden, no? Què passa si els Estats Units, Trump, torna? Eliminarà mesures... Què passarà quan torni? Malament. Bueno, el cas és que, sí, o sigui, en aquests moments el món occidental ha dit anem-nos a posar en una situació... diguem, de defensiva davant de Xina, etc. No? I per tant la geopolítica mundial tenia un rumb. Vull dir que hi ha coses als Estats Units que poden acabar determinant tot això. Però també, per l'altre costat, Xina està fent els mateixos esforços, no els mateixos, o sigui, està amb el mateix nord pel que fa a descarbonització. Està fent temes de captura de CO2, etc. Per tant, hi ha determinats elements
que potser Europa els remarca més. De fet, hi ha gent que diu, escolta, jo vull avançar-me, fer que les meves empreses adoptin tota una sèrie de condicions i de tecnologies i que siguin el més pristines possible, perquè en el futur aquesta condició serà molt més competitiva, determinarà una relació entre proveïdor i client. Crec que ho dèiem, no sé si abans, amb vosaltres. És a dir, que tu pots acabar dient, no, aquell m'ofereix molt bon preu, però no captura CO2, n'emet molt i per tant no li puc comprar, no li vull comprar. Per tant, Europa sembla que vol unes empreses molt competitives, accelerant a tope tot això, però la resta del món va al darrere. I és evident que tenim el repte de que la Índia avui encara ha d'entrar a ser el fabricant del món occidental, que ara els Estats Units estan reorientant cap allà. Està clar que no serà fàcil tenir un món totalment orientat cap al mateix objectiu. Difícil afegir, no? Vull dir, clar, és una reflexió de tant abast que ens supera a tots, no? Però a mi una de les coses que deia, que per tornar, no? El motiu que hem vingut avui, no? Per parlar dels llibres, no? Uns del seu llibre, uns altres d'uns. Una de les coses que moltes dades a vegades et saturen, no? Però algunes que ara les tenia apuntades i no les he dit abans i les he volgut repassar, no? Sembla que deia que el 20% de la població consumeix el 80% dels recursos. Que dius, va, bueno, Xavier, això ja sabem que està tot molt mal repartit. Però clar, dintre d'aquest 20% que consumeix aquest 80% de recursos, probablement un dels que consumeix aquest 20% som els que estem aquí, Europa. Europa és un dels grans consumidors també de recursos, no? Em sembla que era que menys de l'1% de la població tenia prop del 50% de la riquesa, no? Una cosa també... I que sembla que era prop del 50% de les emissions es fan només per fabricar productes, és a dir, per donar a tots nosaltres part d'aquests grans consumidors que som. Però jo penso que el paper d'Europa, que de vegades en aquest punt de... Bé, l'idealista, no?, que està intentant posar unes fronteres, uns límits a tots els temes més vinculats al canvi climàtic, ens estan restant potser competitivitat en una perspectiva a vegades curtterminista, però en el fons potser ens estan donant un avantatge i una oportunitat en el món que serà demà, no? I sí que coincideixo amb en Pere que a Àsia, que jo tinc l'oportunitat per feina, aquest desembre vaig estar a Corea, aquest any passat vaig estar a Corea, a Japó, d'aquí uns mesos estarem a Singapur, com un dels llocs també, per tant, que hi veus el dinamisme, no? I el que a vegades tots els que hem pogut viatjar per negocis ho veiem, no?, d'aquesta capacitat, i veig també aquí alguns dels presents que realment també heu voltat per tot el món. No és menys cert que també quan prenen determinades decisions la seva velocitat també és molt més ràpida que la nostra, no? És a dir, quan succeeix la Covid, com reacciona Xina a una determinada velocitat, fa hospitals, aturades, gent que no es... a costa de la llibertat, segurament, i que proven aquí es feia més difícil de gestionar, però també davant de la crisi climàtica que diguem-ne que hi és, a dir, que a diferència de Trump, jo crec que Xina sí que veu d'una manera clara el moment que acceleraran una sèrie de decisions, també aniran més ràpids que nosaltres, però amb tot aquest avantatge que tinguem no la desaprofitéssim, no? Per tant, jo en aquest punt soc una mica més optimista, és a dir, soc conscient que els països més pobres que tenen menys oportunitats es senten també condicionats pels acords, pels acords que de vegades es fan des d'una perspectiva d'aquell que està al davant i que sembla que no vol perdre, no?, el lideratge a costa d'haver consumit molts i molts recursos a costa de la resta de la població. Però jo penso que aquesta capacitat de lideratge d'una determinada part del món, en aquest cas Europa, en els temes de canvi climàtic i ambientals, és molt més important de vegades del que potser pensem des d'aquí, però de nou, és a dir, també tenim moltes coses a millorar. Jo, per exemple, quan penso en clau, i en Pere, que està a l'administració, que m'ho perdoni ara, i la gent que estigui també a l'administració, perquè hi he estat també uns anys, tenim una sèrie de límits que ens hem posat nosaltres mateixos a l'hora de prendre decisions i a l'hora d'emprendre determinats processos que ens dificulten moltíssim a vegades poder resoldre problemes que podrien estar a les nostres mans. Recordo un debat que no fa gaire vaig participar sobre la sequera i deia, escolti, si potser la simplificació administrativa el que podria arribar a ajudar a resoldre alguns dels problemes que tenim al voltant
de la sequera, no? És a dir, planificar una planta dessaladora, aquí ningú se la planteja en menys de 4 anys. I quan tu parles amb algú que l'ha de construir, diu que en 2 anys la pot tenir. Ara, tots els processos tràmits que hem de fer, que són els que ens hem marcat tots, eh? No ni un determinat partit ni un govern, sinó tots els que ens hem marcat nosaltres com a necessaris en algun moment, també ens dificulten molt, no? I estic convençut que els ajuntaments voldrien fer moltíssimes coses, de vegades, i parlo del tema sequera, que és un tema que conec principalment, però inclús a vegades solucions que podrien estar a les nostres mans són terriblement complicades, no? Jo ara m'imagino que una indústria, la gent, els empresaris que esteu al polígon, diguéssiu, escolta, a mi em demanen reduir el 15 o el 25% del consum de l'aigua en els propers mesos. I van a l'alcaldessa i diuen, alcaldessa, nosaltres invertirem en millorar la xarxa perquè hi hagi menys fuites i ajudarem a posar telelectures de tot arreu. I amb aquesta inversió que farem aconseguirem potser més que aquest 25% que li estem demanant. O sigui, encara que el conseller sigui de Vilablareig i tingui totes les ganes de fer, la maquinària administrativa burocràtica que ens hem definit a Catalunya, Espanya i Europa en els tres nivells faria que això no seria possible, no? Perquè no, escolti, és que vostè ha de reduir el 25% vostè, encara que compensi, no? I parlo de la compensació de l'aigua, que és quelcom que no parla ningú, però en canvi quan parlem de compensar CO2 ja ho hem introduït, no? Qualsevol canvi que volem fer en aquestes direccions, a vegades, inclús que puguem tindre idees per poder-los fer, de vegades els propis límits administratius, i penso que això serà més que de vegades, quan parlem d'aquests grans problemes més globals, una de les grans barreres i dificultats que tenim a Europa. No, no estan els motius sobre els quals volem liderar o els recursos que a vegades es queden curts, especialment en ciència o en recerca, però que en el tema de sostenibilitat i els temes ambientals jo penso que marquem una línia al món, sinó també algunes altres de les febleses que ens acompanyen. M'he anat cap al tema de l'administració i dius, bueno, Xavier, i això que té a veure amb el que ha preguntat el Roberto, però bueno, té un punt de veure. Jo no sé, per intentar afegir alguna cosa, crec que el que està passant és que de la mateixa manera que ens estem adonant que hi ha hàbits de consum, que hi ha estils de vida, que hi ha injustícies que són absolutament insostenibles, o sigui, no aguanten, que hi ha narratives que també són insostenibles, que ja estem veient que hi ha tota una sèrie de discursos que s'estan acabant, el que també està clar és que els models de governança tampoc estan adequats al que ens ve per davant. O sigui, tenim models de rigidesa, de burocràcia, de tota una sèrie de coses que són fruits d'un sistema que al llarg dels anys s'ha anat consolidant i de fet el propi cicle de destrucció i de creació de coses noves ja implica això, no? O sigui, sorgeix una cosa nova, l'anem fixant, l'anem d'alguna manera fent cada vegada més rígida i arriba un moment que allò comença a no estar preparat pel que ve per davant i fa figa, no? Crec que moltes coses ens estem donant que els nostres propis models de governança, insisteixo, estils de vida, patrons de consum, comencen a ja no ser vàlids pel que ve per davant, que no sabem exactament què passarà. Jo tinc la sensació que hi ha algunes de les respostes i encara en sé molt menys que tu, per tant no en parlaré, però solucions com pugui ser el segrest de carboni, molta gent és molt crítica també en el sentit de dir, amb aquesta visió de tecnosolucionisme, pensant-nos que amb això realment arreglarem el problema, és com dir, mira, tu és que tens un càncer de pulmó i el que hauries de fer és deixar de fumar, però tu mentrestant dius que no, que faràs servir un vàper, no? O sigui, si no anem a l'arrel dels problemes, sí que és veritat que potser guanyarem temps, però jo crec que és com una mica com el del cotxe elèctric, no? Hem de deixar de cremar gasol, bueno, doncs la solució serà el cotxe elèctric. Bueno, ara ja comença a haver-hi també molta gent que parteix a dir que el cotxe elèctric tampoc serà la solució, potser és que el model de mobilitat és el que ens hem de replantejar. Llavors, crec que estem en un punt, això, no? Que hi ha moltes coses que s'estan desintegrant, però no sabem ben bé què és el que realment funcionarà. Això me ressona també molt amb la idea que deies de les startups, no? Penso que anem en un moment, en una etapa, en la que aquesta capacitat de provar coses serà molt important experimentar, veure el que realment funciona i després fer-ho amb una escala diferent. És a dir, és veritat que la geoestratègia i el que està passant a nivell global ens influeix molt i cada vegada ho tenim més clar, però que també la capacitat de respondre des de la realitat local i de donar respostes a allò que coneixem i allò que és proper, també serà molt important, perquè també aquesta visió de que tot havia de ser globalitzat i que tot era
comencem a veure que això tampoc acaba de funcionar. Per tant, cada vegada aquesta necessitat de, bueno, d'entendre millor el que tenim entre mans i el que ens és proper i el que tenim al costat, penso que en un moment en el que estem anant aquesta sensació de, o aquesta situació d'incertesa serà més important. Insisteixo, sí que ja és veritat que hi haurà moltes coses que ens permetran guanyar temps, però que al final haurem d'acabar-nos plantejant que no podem seguir cremant combustibles fòssils de la manera que ho estem fent, no podem seguir emetent gasos a l'atmosfera de la manera que ho estem fent, i per tant hem de veure com d'alguna manera això trobem una solució que sigui a l'arrel del problema, no només els símptomes, no? Però no serà fàcil, no? Més preguntes? Sí? Una més per allà també? Una més, eh? No, és només pensant en aquesta part transformadora, no? Si mirem aquesta evolució històrica, una mica la renta per càpita d'energia disponible per humà ha permès fer els canvis i aquest progrés, no? Llavors, si hem de construir una indústria, no?, que renovi i que sigui regenerativa, potser també necessitem més energia perquè part d'aquesta energia, part de produir, generi la regeneració. I per tant, si no ataquem disposada més energia renovable per tenir més energia disponible per transformar enfront d'una política de reduir l'energia per contaminar menys, per fer menys, no? Entre aquesta part activa o aquesta part de desacceleració o d'acceleració orientada en capacitat de regeneració, com tenim el país, no? Quina és la nostra perspectiva en un país que està a punt de tancar una nuclear que li dona la meitat de l'energia del país i que no voldrem una mat, però que ens importarà l'energia solar d'Aragó, i com ho podem fer, o si ens estem condenats a decreixement, o si hem d'aconseguir més energia renovable per impulsar una energia, una indústria regenerativa. Què s'ha de fer? Jo crec que la part de la resposta no està en el... Portem molts anys que hem pensat que no admetre cap infraestructura, no admetre determinats sacrificis parcials, de vegades o locals, podríem fer que en el fos bo en el conjunt, no? És a dir, que eren ben intencionats, no? A vegades determinades mesures, és a dir, no plantejo que algú quan està contra la infraestructura ho fa per una qüestió de maldat, ni al contrari, ni algú que vol fer la infraestructura probablement pensa que és la solució. Ara, jo crec que ens hem de plantejar que haurem de fer determinats sacrificis. Estem en un lloc, a comarques gironines, que si li preguntéssim a algú de Terres de l'Ebre què opina sobre els gironins fa uns anys, ens hauria dit que érem uns insolidaris, que no tenim els nuclears, que no tenim les tèrmiques, que la majoria de renovables a gran escala s'han instal·lat en aquella zona. Per contra, també podríem dir que de Girona hem fet una aportació d'aigua a la zona de Barcelona durant molts i molts anys, de manera contínua, no? I penso que és part de l'equilibri del que com a país haurem de fer, és a dir, pensar que de la mateixa manera que... Jo quan parlo de les sobiranies, penso sempre en sobiranies compartides, perquè tampoc té sentit que tot arreu siguem sobirans de tot, és a dir, d'aliments ni de l'energia, a més, en alguns jocs potser podràs fer de manera més eficient quelcom en relació a l'altre. Ara, l'energia és fonamental per pràcticament qualsevol activitat humana, i per tant, si no ve d'origen nuclear, d'algun altre lloc vindrà, i pensar que simplement ens vindrà del costat, de França o d'Aragó, penso que és un comportament també infantil, no?, per part de la societat. Jo crec que és un d'aquells grans temes, el de l'energia, el de l'aigua, el de l'educació i la ciència, i probablement pocs més en els quals els grans acords de país serien imprescindibles. És a dir, perquè jo crec que quan expliques fora alguns dels nostres problemes també són difícils d'entendre. Jo m'imagino sent el mapa de Catalunya tenen un recurs, en l'altre no, i que no es vol compartir, o que hi ha unes acusacions d'insularitat, o els sectors s'estan
batallant i barallant per uns determinats recursos un contra l'altre. Jo quan veig determinades declaracions contra un determinat sector, més igual que sigui l'industrial, molt sovint sempre posat en la part negativa, el sector turístic, el sector agrícola, etc. Penso, ostres, quin model hem construït entre tots que no som capaços de posar-nos d'acord en el bàsic, no? És a dir, d'on ve la nostra activitat econòmica, quina és l'energia que volem pel futur, quins són els recursos d'aigua, d'on volem que surti, com estaran disponibles i com els haurem de pagar. Jo penso que són preguntes fonamentals que no, alguna cosa falla, i penso que no és una qüestió ni d'un govern, ni d'una legislatura, ni d'uns partits o dels altres, sinó que és una crisi que portem arrossegant de fa molts anys. Per tant, tant de bo fóssim capaços de trobar aquests grans pactes en aquests grans temes. A mi el de l'energia, portem tants i tants anys i amb molts colors polítics diversos en què a Catalunya ha estat molt difícil la implantació de determinades energies, que alguna cosa hem fet malament com a societat, i diguem-ne, i seria aplicable a l'àmbit municipal, a l'àmbit de del govern, però també de la societat, de determinades plataformes que s'han negat a tot. És a dir, negar-nos a tot arreu, doncs potser, no sé, és a dir, si hem de fer una nova desaladora, necessitarà energia. D'on la traurem? No és una resposta òbvia, ara mateix. És a dir, és un dels grans temes que està sobre la taula. I com aquest, tants altres, no? Donaria això per a fi, però... És la pregunta més complicada que s'ha fet, i jo crec que tu tens un posicionament amb la resposta el més probable, no? A veure, jo no em pronunciaré, com tampoc ho ha fet en Xavier, però ha tocat el pensament de molts de nosaltres o de tots plegats de manera molt elegant. Bueno, jo utilitzaré un recurs que és al setembre, només d'arribar va tocar anar intervenir en un fòrum d'indústria i energia, i era un fòrum on hi havia, bueno, gent, o sigui, algunes taules molt interessants. Una d'elles era una conversa, no recordo qui moderava, però el president Mas i el president Montilla, val? I el titulars dels diaris del dia següent és que Catalunya no havia fet els deures en renovables, ho deien dos expresidents responsables o corresponsables d'una part del problema. Catalunya no ha fet els deures amb aquest tema. Llavors, a veure, jo, pel que sembla, pel que jo vaig veient, o sigui, tindrem un futur en què, punt 1, tindràs o no tindràs empreses? Anem a pensar que tenim empreses, perquè si no tenim empreses no menjarem, no? I per tant, pensem que tenim empreses. Aquestes empreses els haurà d'arribar energia neta, Vale. Haurà de circular per al territori. A on es produirà? No ho sé. Si volem que es produeixi aquí per qüestions més polítiques, diguem-ne, per sobirania o per oportunitats de mercat, perquè tens, o argumentem que no tenim terrenys per produir-la i la fem venir a través de les línies de Forestalia des d'Aragó cap aquí, doncs perfecte. Segona cosa, tindrem necessitat de que aquestes empreses, i obligació, perdó, imposada per Europa, aquestes empreses tinguin un altre punt d'arribada d'energia, que és hidrogen net. L'hidrogen net serà, per tant, un altre tubo que circularà pel territori i que s'escamparà per tots els polígons i que vindrà de fonts de generació d'hidrogen net, que bàsicament seran llocs on hi hagi aigua i energia neta, parcs solars, eòlics, etc. Tercer, voldrem que aquestes empreses siguin, he dit abans una paraula que m'ha sortit, però que diria que és dient prístines, netes totalment, i que per tant siguin capaces de no emetre CO2 ni de producte ni de procés, i per tant l'abatin, el captin, el carreguin amb camions i aquests camions el portin a un tub, un altre tub que circularà pel territori i que anirà amb un dipòsit soterrat. Si el dipòsit és molt lluny, el tub serà molt llarg, per tant es matxacarà el territori, i el més probable és que sigui massa car per portar aquell CO2 i que l'empresa digui m'ha convé més estar a prop del dipòsit. Per tant, aquest és l'escenari que tenim, no només per energia, i en Xavier ho ha dit, tot això que estic dient requereix molta més energia que la que estem consumint ara. Tant la captació i circulació de CO2 com la producció d'hidrogen net, etc. Per tant, un futur complex, perquè si no hi ets tens un problema gravíssim per les següents generacions. No sé.
Bueno, jo només diré que sóc de Tarragona. No, no, no. Només diré que sóc de Tarragona, o sigui que podríem estar parlant rato i rato, però Tarragona, els que som positius diem és que tenim de tot. De tot. Nuclears, bueno. Bueno, això és l'Indy.